Ara el que volem fer és donar-los les gràcies perquè unes 52.000 persones de mitjana cada dia van seguir tota la programació especial de TAC 12 per les decenals de balls a la TDT. Les festes es van poder viure intensament a través de la televisió pública del Camp de Tarragona amb 8 retransmissions en directe, informació puntual en gairebé tots els espais informatius i d'entreteniment d'aquesta casa. Aquest instant va marcar el pic d'audiència de TAC 12 durant les decenals 2021-1. La imatge de la Mare de Déu de la Candela sortint en processó és un dels moments més icònics a les festes ballenques i també va ser l'espai més vist de la programació especial. Es tracta d'una de les 8 retransmissions en directe que vam oferir aquí a la tele. El segon acte amb més seguiment va ser un altre directe, la sortida del seguici del primer dissabte de festa. Durant els 10 dies, TAC 12 va ser una finestra oberta a les decenals gràcies a un ampli desplegament tècnic i humà. Per posar-hi xifres, ho van fer possible 2 unitats mòbils i una quarantena de professionals. I el resultat, a més de deixar imatges per la història, va ser d'una mitjana d'unes 52.000 persones diàries davant la tele. Però el seguiment no s'acaba aquí perquè els consums televisius han canviat i molts de vostès també ens van acompanyar a través d'internet. Els continguts de TAC 12 relacionats amb les decenals han sumat gairebé 40.000 visualitzacions entre les diverses plataformes. Els vídeos penjats a YouTube, ja siguin en retransmissions o les notícies, han superat les 15.000 visualitzacions i hem comptat amb 25.000 espectadors únics els darrers 30 dies. L'altre canal digital, Tot Decenals TV, ha fregat les 6.000 visites i un abast de 46.000 persones. A YouTube, l'acte que va despertar més interès va ser la sortida del seguici cerimonial del primer dissabte. Tot plegat evidencia l'interès de la ciutadania per no perdre's cap detall de les decenals més esperades. Des d'allà on sigui o a través de qualsevol dispositiu, tothom va tenir accés a les festes. Hem tingut especial sensibilitat amb complicitat amb TAC 12, que és la televisió pública del Camp de Tarragona, en què la cobertura en aquest sentit de les festes fos més gran que mai, conscients que potser algunes persones no podrien acompanyar-nos en tots els actes i per tant que en aquest sentit també llançar també l'agraïment a TAC 12 perquè han fet una cobertura excepcional d'aquests dies. Hem pogut veure des de les sortides del seguici fins al piro musical, fins a actes religiosos, en què hem fet un desplegament increïble. Crec que mai abans l'havíem vist a Valls, precisament posant l'accent en això, en aquesta situació que sabem que existeix i amb la que hi hem treballat. Agraïments i retorn també a les xarxes socials. L'etiqueta Decenals TAC 12 ha estat una via per compartir sensacions per part dels nostres seguidors més fidels. Gràcies per viure les festes al costat de la televisió pública del Camp de Tarragona. Nosaltres també hem iniciat de nou el compte enrere.